Alçada, col·locació i seguretat en el joc aeri. Diego López aterra l'Espanyol per convertir-se en el desè fitxatge de l'estiu. És un jugador amb molts partits en competicions importants com la Liga, la Sèrie A, la Champions League i l'Europa League i que ha estat en equips de primer nivell com el Real Madrid, el Milan, el Villarreal o el Sevilla, a banda de ser internacional absolut amb la selecció espanyola. El seu palmarès compta amb una Copa d'Europa, una Lliga, una Copa del Rei i dues Supercopes. Benvingut al nostre planeta, Diego!